en un moment en què tots estem patint una situació de crisi econòmica i social molt greu, hem de pensar sempre que els que pateixen més són aquells col·lectius vulnerables, com en aquest cas serien, per exemple, les persones sense papers o en situació administrativa irregular. Són persones que no tenen accés a la vivenda, que tenen problemes per aconseguir contractes i, per tant, les seves formes de vida són molt complexes i amb moltes dificultats. Durant la pandèmia vam demanar al seu moment que regularitzés la situació davant precisament d'una demanda del moment de la campanya de la fruita per intentar contactar gent que estaven aquí en situació irregular i per no fer vindre gent de fora. Però ara tornem a insistir, en un moment d'una gran crisi tenim present que per una qüestió de dignitat hem d'intentar que aquesta gent que fa anys que viu en situació irregular puguin ser incorporats a la societat, per no caure precisament en contractacions fraudulentes, en màfies, fins i tot, o que tinguin greus problemes de vivenda.